Bona nit, programa número 17 del magazín Tal com som. Primera part d'avui, Tele Bones Notícies amb Lorena. Segona part, l'entrevista. Entrevistarem a part de l'equip directiu de l'Escola Palcam de Barcelona, a la directora i amb la coordinadora de secundària, de primer d'ESO. I després, a la tercera part, tindrem Rebel·lió i, per finalitzar, com sempre, un Meraki Consejo. Careta i comencem. Bona tarda. Aquí estem a l'últim dia de la nostra secció de Telebones Notícies i, com sempre, portem tres notícies bones i o curioses. A veure si els nostres telespectadors i l'Abel se'ns gradua, perquè recordeu que la setmana passada ja vam començar a tenir un empat i ja aquest últim programa és on direm si ha aprovat o no ha aprovat. Saps el que passa, Lorena, que estan fetes amb tan bona picardia, una picardia d'aquestes guapes, perquè són notícies que, si les escoltes i no és un concurs, resulta que podrien ser veritat. Però, clar, com que ja tens que començar a mirar si és una certa o l'altra que no, i l'altra que sí, aquí és on està el dubte. Però totes són molt bones, eh? Per cert. Aquí et tinc que donar la raó. La veritat és que estan fetes amb molta picardia, però estan fetes amb la intenció que escoltem coses bones que estan passant arreu del món. Comencem amb la primera, tele una notícia, i l'he titulat Bob Esponja antipetróleo. Per què Bob Esponja antipetróleo? Avui he posat així uns noms una miqueta pel·liculeros. Desenvolupen una esponja reutilitzable per absorbir els derrams de petroli. Un equip de científics canadencs han trobat un material orgànic per absorbir abans arribi a la costa. El material del que està feta l'esponja aquesta, que és una barreja entre cel·lulosa i espiropirano, té la peculiaritat següent, i és que quan hi poses la llum visible, aspira tot el petroli, i quan hi poses la llum ultravioleta, el desprèn l'oli. O sigui, que et permet agafar-lo, deixar-lo, l'has de deixar i tornar a reutilitzar aquesta esponja. Així tenim mars més nets. En poc dic que què em sembla? Sí. Doncs que no me'n fio gaire d'aquesta. No me'n fio. Això és el titular. No me'n fio. Ara, però ja ho veurem. Anem per la següent telebona notícia, i aquesta l'hem titulat Star Wars acaba amb l'escassetat d'aigua. Star Wars acaba amb l'escassetat d'aigua. Un equip d'indis aborda l'escassetat d'aigua amb tecnologia Star Wars que havia sortit a la pel·lícula. Aquí els amants de Star Wars sabran exactament dir quin era aquell dispositiu, però pels que no, hi havia un dispositiu que el que tractava era que agafava de l'aire a l'aigua, el condensava i llavors creava l'aigua. Amb aquesta mateixa tecnologia s'han inspirat aquests indis i han aconseguit que a través de l'aire es fa la calor, es fa l'aigua, condensen, pugen, apliquen el pH perquè sigui potable, i actualment estan fent 2.000 litres al dia. L'única cosa és que és massa cara aquesta tecnologia de moment i estan mirant d'abaratar costos. Clar, si ara tu em preguntes què és, doncs jo tampoc no me'n fio gaire d'aquesta. Clar, és que són dos que no me'n fio. És que són bones, eh? És que són bones. Són bones, són bones. És que aïlladament, és el que et deia abans, no? Aïlladament aquestes notícies poden colar perfectament, eh? Si n'hi ha una que no ho és, pot colar perfectament. A veure. I la tercera telebona notícia l'hem titulat La comida, el menjar de la abeja maia. La famosa abeja maia, que tots hem crescut amb els seus dibuixos. Troben una flor a un parc natural de Xile que incentiva la procreació de les abelles, fent que es reprodueixin el doble de ràpid que actualment. Les abelles, que són el 60% de la pol·linització total del planeta, estan en risc d'extinció. I han trobat un tipus de flor que fan que es puguin reproduir a doble velocitat. A Xile, el parc es diu Florido, i estan mirant de portar colònies d'abelles en aquest parc perquè puguin començar a reproduir-se el més aviat possible. Si no has barrejat aquí alguna cosa afegida a el que és la notícia, jo diria que aquesta és bona, perquè jo he sentit algú d'això. He sentit algú d'això. Ara, no sé si exactament que és això, però jo he sentit algú. Ara, si resulta que al mig has barrejat una cosa que no és,
No ho sé, però aquesta... Ja estan les tres? Sí, aquestes són les tres. Fem un repàs, tenim... Sí, el Bob Esponja, sí. El Star Wars... Sí, i l'Abeja Maia. I l'Abeja Maia. Què et sembla? T'ho posa divertit, aquesta setmana. És que... És l'últim programa i volem diversió, volem que bueno, sigui amè... Pues... Fes-me alguna pregunta, vinga, va, que et donaré alguna pista. A veure... Només ho han fet en aquest apartat. Això de les, de l'Abeja Maia? Sí. Només ho han fet aquí, en el lloc aquest que has dit tu? Només aquí? Sí. Només aquí? Mm. I no s'ha portat la idea en lloc. Només ho han fet aquí. El de Star Wars, però... El de Star Wars, això de l'aigua, no? Sí. El tema aquest de l'aigua. I el Bob Esponja era allò que anaven... Amb... Aquesta del Bob Esponja, sí. Aquesta és certa. Vinga, va. Aquesta te la dono per aquesta certa, ràpida. Aquesta, aquesta és certa perquè m'ha convençut, això sí, que has dit. Sí, això sí. I entre l'Star Wars i la Abeja Maia, pues, jo diria que l'Star Wars és la certa. Sí, no et diguis. Més preguntes, sí, és la certa. És la certa? La que no és, la que no és la certa és la Abeja Maia. La que no és del tot correcta és la Abeja Maia. Adiós. Ja està. En realitat... He aprovat el curs, tu. He aprovat el curs. Ha aprovat la Bel. Té bones notícies aprovades, eh? Molt bé. Teníem que acabar així la temporada. La veritat és que la Abeja Maia li he posat una miqueta bastanta de creativitat. No, això és un parc, el Parque Florido a Xile, que produeix més de 200 espècies, entre elles fauna i flora, pues, ocells, insectes, reptils, flors, una mica de tot, i eren les fotos que vèiem eren d'aquest parc que han protegit, perquè estan pues, per això, dintre, protegeixen 200 espècies entre fauna i flora. No, aquí no tenen res a veure les abelles, ni la reproducció, ni l'abejita maia. Però l'abeja maia, tu l'has posat per afegir una mica més de... Més de broma en el clar, tema, no? Sí, sí. Vale. Ha sigut de cosetxa pròpia. Pues, cosetxa fins aquí arriba la secció Tele Bones Notícies. I passem a l'entrevista. Correcte. Avui, en aquest programa, el programa anterior vam tenir els nois i les noies de l'Escola Palca, que van tenir una entrevista superxula, superamena, que si no ho heu vist, recomanem que aneu a veure-la, perquè la veritat és que vam acabar superagraïts i contents de la secció d'aquests nens. Avui, però, tenim, a part de l'equip directiu de l'Escola Palca, tenim a la Maria Luisa Rojo, coordinadora de l'ESO, i a la Meritxell Donaire, directora d'Educació Infantil. Bona tarda, benvingudes. Bona tarda. Hola. L'Escola Palca és un referent a Barcelona i pensem que hi ha moltes coses que ja hem vist amb aquests nens, no? Aquestes respostes, no? Amb aquests valors que se li infunden amb la formació, amb l'educació, i volem conèixer una miqueta més des de dintre la vostra escola, el vostre projecte educatiu. I ara que tothom està en boga dir que l'educació ha quedat com obsoleta, que si fora exàmens, que si dintre exàmens, que si projectes, que si deures, que si no deures, quins avanços destaqueu vosaltres que hi ha actualment en l'educació en quan fa 20, 30, 40 anys enrere? ¿Empiezo yo? Sí. Bueno, pues yo creo que no tiene nada que ver, ha cambiado muchísimo. Hay cosas que evidentemente se mantienen y bueno, que está bien, además, pues... ayudan también al profesor a tener una clase a veces un poco convencional, ¿no? la clase de un seminario, ¿no? Que se suele dar, pero bueno, desde una dinámica completamente distinta a la que la gente que somos más mayor hemos tenido, ¿no? El trato con el alumno es muy diferente, es mucho más próximo y esto también ayuda en el aprendizaje porque el alumno está más contento dentro de la clase, dentro de que, a ver, yo trabajo con adolescentes, a un adolescente no le apetece estar 8 horas sentado en el aula escuchando el rollo que me suelta uno, el rollo que me suelta el otro, pero claro, si es un ambiente un poco más ameno, pues el alumno tiene más ganas de aprender, por supuesto. Y luego, claro, hay muchos cambios que están sucediendo ahora, por ejemplo, una innovación que comentabas es el trabajo por proyectos, que bueno, favorece la dinámica de grupo, ¿no? Y lo que nosotros con los proyectos lo que vemos muy, muy interesante es que el alumno aprende a trabajar a cómo se va a encontrar después en el futuro en un trabajo de verdad, en el que tienes que trabajar con una persona que a lo mejor es muy próxima a ti y va a funcionar todo muy bien, o a lo mejor una persona que trabaja de una manera completamente a como tú trabajarías y te tienes que adaptar a esto. Esto es lo positivo que tienen los proyectos. Uh-huh. Es cierto que todavía a los profesores nos cuesta, es más fácil hacer la clase tradicional y la clase por proyectos todavía
tenemos mucho que mejorar, eso es cierto. Yo creo que la mayoría de los colegios nos enfrentamos con este reto. Estamos como en plena transición, ¿no? Sí, estamos todavía aprendiendo mucho de los proyectos, pero bueno, sí que es verdad que ya hacíamos trabajos cooperativos y es un poco ampliar esto y hacerlo, pues eso, un poco más extenso y más trabajado. Jo vaig parlar fa uns dies, aquí en aquest mateix programa també, sobre l'educació i el fet de que l'avaluació en els nens, no? En els nens i les nenes, no? El fet de que no s'avaluïn els nens o que no hi hagin notes o no hi hagin exàmens, sí, que... això és, no és una mica contraproduent? Contraproduent no amb el sentit de que no es facin les coses bé ara, que jo crec que jo prefereixo més el sistema tradicional, perquè jo he viscut, tinc família, amb nens que fan l'altre, que fan aquest sistema d'ara, jo sóc partidari més de l'altre, no? Com s'avalua amb un nen? Perquè potser es pot tirar un any a la Bartola sense fer absolutament res, per lo que sigui, i un altre que s'ha esforçat, i els dos passen de curs. Això és una mica relatiu i depèn de les escoles. Un petit matís respecte del que deia, explicava la companya abans també, no? La diferència de l'escola d'avui en dia, segle XXI, amb l'escola de quan nosaltres érem alumnes, que sempre hi ha hagut bons mestres, és el que diem, i sempre hi ha hagut bones escoles, no? Però realment el focus està en el que anomenem posar l'alumne en el centre del seu aprenentatge. D'aquí venen totes aquestes noves metodologies, com poden ser el treball per projectes, el treball cooperatiu, etc., però que són metodologies que neixen, a diferència de les nostres èpoques, en què un mestre impartia classe a 25, 30, 40 alumnes alhora, i aquí tothom podia seguir o no, ara és el propi alumne qui a través d'aquestes metodologies aprèn i juntament amb els companys, no només perquè un mestre m'ho diu, sinó perquè jo ho descobreixo. I aquest és l'aprenentatge realment significatiu que queda per la resta de la vida. Aquesta és la diferència. I tornant a la pregunta de l'avaluació, sí que hi ha una avaluació, hi ha diferents maneres d'avaluar, qualitatives, quantitatives, per presentació. En el nostre cas, a la nostra escola, s'aplica una metodologia d'avaluació contínua, oberta, passem pels exàmens, els alumnes que vàreu tenir la setmana passada fan exàmens, trimestrals, parcials de recuperació, si s'escau, fan presentacions, també fan projectes que han de defensar, no només una manera d'avaluar, no? O sigui, realment crec que hi ha moltes escoles que sí que avaluem o que impartim totes dues metodologies i això fa que realment puguis arribar de diferents vies a poder xequejar si un alumne ha assolit un contingut. I si no l'ha assolit, què passa? I si no l'ha assolit, se li donen tantes oportunitats com siguin necessàries fins que el pugui assolir, se l'acompanya. És a dir, ens preguntarem per què no l'ha assolit. Pot ser perquè no ha estudiat o no ha preparat un contingut, pot ser perquè té unes dificultats, pot ser per mil motius. Mirem a veure per què no l'ha assolit i busquem maneres que el pugui anar assolint, l'anem acompanyant. Perquè això de repetir o no repetir, que és el que vam parlar en aquell programa que ara recordo amb l'Abel, no és a totes les escoles, llavors, és com això que dius dels exàmens i les avaluacions. Què fa que una escola pugui fer avaluacions i exàmens i una altra no? És qüestió que sigui concertada, pública o privada? No. No hi ha unes directrius generals des d'educació que diguin amb exàmens o sense exàmens? O qui ho decideix, això? No és que sigui amb exàmens o sense exàmens. O sigui, hi ha una autonomia de centre i dintre de l'autonomia de centre cada pròpia escola decideix la metodologia concreta que vol utilitzar. Sí que hi ha una normativa curricular que imposa a secundària, infantil o a primària la manera de treballar o la manera d'avaluar els alumnes. Sí que ha d'haver una avaluació inicial o una avaluació... Sí que ens ve donat, això per un departament d'educació, però després l'aplicació real d'això potser depèn de l'autonomia real de centre i de com aquest centre, com el centre vol portar a terme això. Tu tienes unas directrices generales que luego el centro tiene cierta libertad para poder aplicarlo a su manera de funcionar, pero no solo depende porque sea concertado o público, también dentro de los centros públicos, por ejemplo, hay diferentes maneras de actuar. Entonces, depende del taraná, vaya, de la manera de ejecutar el perfil propio del colegio, vaya. Claro, hablando del vuestro, en este caso, de la Escuela Palcam, que yo tuve el gusto de ir ahí a entrevistar a los niños y demás, veo que hacéis acciones disruptivas, como por ejemplo, pues cada hora suena una música que escogen los alumnos previamente, y eso hace pues que, claro, estés en el colegio ya con otra disposición. ¿Qué otras acciones, hablando ya de vuestro propio centro, hacéis
para que realmente por los pasillos la verdad es que se respira innovación, se respira tranquilidad, se respira... ¿Qué otras cosas como centro aplicáis? Bueno, en las fiestas siempre solemos hacer algo, tanto los más pequeñitos como en secundaria siempre celebramos las fiestas, pues yo qué sé, la castañada es una fiesta muy importante, o cuando se acerca la Navidad, los alumnos de secundaria bajan a recibir a los alumnos de primaria que entran un poquito más tarde. Entonces, si también intentamos, como es un centro en el que por suerte tenemos alumnos que entran desde la guardería hasta que se marchan en bachillerato, incluso pueden hacer ciclos formativos, sí que intentamos que se mantenga un poco como esa continuidad y que los alumnos más mayores sigan teniendo también contacto con los más pequeños. Y para eso, claro, actividades de este tipo, pues cada poco intentamos hacer. L'escola és un lloc viu. L'escola és un lloc on els nens passen moltíssimes hores i ha de ser casa seva. Llavors, hi ha una cosa que a la nostra escola, per exemple, es va tenir molt clar des de fa uns quants anys ja, no?, l'equip directiu d'aquell moment, i és que dic que amb aquesta nova manera d'aprendre, amb aquesta nova manera de treballar, amb la nova manera de ser de les famílies i els alumnes, l'escola ha de canviar. I l'escola va canviar. L'escola es va redissenyar en tots els sentits. No només els edificis, el mobiliari, els colors. El color de l'escola és un color que convida a estar-hi. Parets que s'obren i es tanquen en un moment donat. Sales multifuncionals. I després tot el projecte és, com diu ella, no? O sigui, exposicions, activitats intercicles. És una escola molt viva. No tens temps. Tant pots anar a la piscina com a un partit de bàsquet, com a una obra de teatre, com... O el laboratori, tenim coses en el laboratori. Els pupitres d'abans ja no hi són, aquests pupitres? No, ja no hi són. S'han acabat, no? S'han acabat. Aquests pupitres que anaven enganxats... A més, hi ha una cosa molt xula, que em va agradar molt, i és que els seients dels nois i de les noies és regulable. Llavors cadascú hi agafa la seva cadira, se la posa a la seva alçada, i llavors està més còmode perquè... Està més còmode. Exacte. Tens l'alçada que tinguis. Colorines. I també fins i tot no és només una qüestió de comoditat, sinó fins i tot d'autoestima, perquè totes les nostres generacions podem tenir nens, que els que eren molt alts no cabien a les taules, i els que eren molt baixos els hi penjaven els peus. D'aquesta manera, siguis com siguis, alt, baix, tu tens la cadira a la teva mida. I a més, no passa res perquè abans tots estàvem obligats a estar a mirar de front al mestre i ningú es podia moure. Ara no passa res perquè tu puguis estar escoltant un mestre així. Estàs relaxat, estàs còmode i l'estàs escoltant igualment. És a dir, tot l'ambient es busca que sigui un ambient en què estiguis a gust a l'escola. Mira, jo també vaig tocar el tema aquest també en el mateix programa i vaig parlar sobre el tema del professor. Jo crec que un bon professor ha de tenir, moltes vegades, ha de tenir unes qualitats especials. És a dir, té que ser autodidacta. És a dir, un professor, un bon professor, jo crec que no s'aprèn. És o no és un bon professor? Exacte. Perquè tu pots saber molt de la matèria i resulta que quan ho vols transmetre és un desastre. I al revés, un que potser sap menys, però té aquella gràcia especial i fa que els alumnes puguin gaudir de l'assignatura aquella. I vaig dir al meu cas que hi havia assignatures que no les suportaven i al final del curs era una de les meves preferides, gràcies al professor. Totes les avaluacions i tot això, i tot això que m'està parlant sobre els pupitres que no existeixen i el professor que està allà a la pissarra i tothom està allà a cara d'allà. Si hi haguessin bons professors... Bons professors, de la manera aquesta, que es moguin per la classe, que passin coses a la classe. Vols dir que no ens haguéssim sortit? Més del que va passar, perquè, clar, és que jo crec que un càsting de professors, quan tu vas allà i dius... Clar, un càsting de professors. Un càsting de professors. És a dir, tu vas a l'escola i et reclamen. I diuen, a veure, anem a fer selecció de professors. I envien uns currículums. Jo crec que les escoles tindrien que dir... Molt bé, perfecte, aquest m'agrada, aquest no, aquest sí, aquest no. Però anem a veure com fan les classes. Això ha canviat una mica. Anem a veure com fan les classes, perquè és que depèn de com facin les classes, tu diràs, hòstia, aquest tio ens interessa, o aquesta noia ens interessa. En canvi, n'hi ha altres que dius, doncs semblava que fos així, que tenia un bon currículum, però noi, com explica, és un desastre. Però que l'equip directiu o l'escola en general sàpiguen qui són, com fan les classes? Això es pot saber i es fa i és així. De fet, estic totalment d'acord amb el que has expressat al principi. Jo sempre dic que ets o fas de mestre. Correcte. Tu ets mestre o fas de mestre, perquè és molt diferent.
realment, no? I és el que dius. I respecte a la selecció del personal, sí, de fet, clar, en el nostre cas, com a escola concertada, com si fóssim una escola privada, l'equip directiu, qui cregui, qui sigui, té potestat per contractar o no contractar, etc. I en el cas de les públiques, em consta que això també ha variat, és a dir, el professorat és seleccionat, el professorat passa un temps, i si al cap d'un any escolar, o no sé quin és el període exacte, la persona no rendeix, és convidada a marxar també de l'escola pública. També ha canviat, és a dir, que potser sí que existeix en la mentalitat el fet de dir anem a tenir bons equips en general, perquè l'educació d'un país és la clau perquè el país funcioni, ja sigui públic, privat o concertat. Per tant. Y luego además en la sala de profesores, esto también, no solo en nuestro colegio, que tenemos la verdad una sala de profesores maravillosa, nos ayudamos mucho, pero en otros colegios también me consta que esto pasa. Tú tienes lo que decía, el perfil del colegio. Entonces, entre los profesores, hacemos profesorado. Entre nosotros nos vamos enseñando, por así decir, pues mira, esto lo hacemos así. Nos apoyamos mucho y eso también ayuda a que vayamos juntos, todos de la mano. Claro, uno ya también tiene su forma de expresarse, que esto es inevitable, ¿no? Tú, a lo mejor esto lo explicas mejor que tu compañero lo explica mejor. Bueno, pero sí que es verdad que esto sí que ayuda a que vayamos más juntos y que se homogeneice en este sentido mucho más que la escuela clásica que hemos vivido. Al ser una escola concertada, si hi ha un mestre que, per lo que sigui, ha estat un any o tot un curs i no rendeix, o vosaltres creieu que no és adequat, se'l pot treure. I al revés també passa. També sí, passa, clar. Hay persones que no se terminen de sentir del tot a gust en este colegio i, bueno, pues busquen otra opció. Vols dir que el problema potser de les escoles públiques, dic jo, el problema de l'escola pública no és el fet de que han aprovat unes oposicions i estan allà i saben que no les poden treure mai i saben que tenen el seu futur assegurat i saben que, a veure, jo parlo, així és, suposo que vosaltres no, perquè és l'escola concertada, no? Però vols dir que no... Part del problema no va per aquí, també, que dius, bueno, ara estic relaxat, ara ja tinc feina per tota la vida. Jo vull creure que no. Jo vull creure que no. A les proves de la universitat, ara ja no sé si és CELE o com es diu, actualment es pot saber el percentatge de notes, d'aprovació per entrar a la universitat, també vinguin d'un institut públic, d'un institut concertat o d'un institut privat. Hi ha dades d'això? No ho sé. La sabrà, però nosaltres no sabríem parlar d'elles. Es tendeix a pensar, i ara m'agradaria passar també una mica a la part de pares i la relació entre professorat, equip directiu i pares de l'escola, que com que l'educació, quan més pagues, com que és millor. Jo entenc que no, jo he estudiat sempre en una escola pública i la veritat és que inclús l'institut era dels millors valorats a Catalunya de proves de selectivitat, per això ho preguntava. I voldria pensar que no, però com deia l'Abel, que potser, com que la pública, com que tenen la plaça fixa i de més, potser és com més allò, concertada sembla que sigui una miqueta millor i privada com si fos... Jo ho desconec i estic segura que hi ha boníssimes escoles tant en un sector com en l'altre. Estic... I excel·lents professionals en un sector com en l'altre. Estic convençuda. No, que hi ha... Todo tiene sus cosas, sus puntos más fuertes y los puntos más débiles. Sí, però que hi ha també, però de l'altre cantó també, eh? Sí, clar, deu haver-hi. També hi ha que no. No, és que t'ho dic jo per experiència... No, per experiència no, perquè tinc unes familiars molt directes que són professors i han estat i tenen aquesta problemàtica moltíssimes vegades. I són d'escola pública. En aquesta relació entre pares i escola, entre famílies i escola, com que amb l'entrada de l'ESO, que els nens, ja com hem vist abans, primer de l'ESO, amb 13 anys, 12-13 anys, ja entren com si fos a l'institut, el que era l'institut abans, aquí hi ha 2 anys com de marge que ens hem quedat com una miqueta perduts, jo crec que tant professorat com pares. Com feu vosaltres a la vostra escola? Perquè, clar, és com cada cop tens molt contacte amb l'escola i amb els professors i amb els nens i de cop i sobte el primer any tens un nen, jo tinc un nen a primer de l'ESO i és com que... En el nostre cas és igual. Ella t'ho explicarà millor com a coordinadora de primer d'ESO, però és que no es dona aquest decalaix perquè és que seguim igual. La mateixa metodologia, la mateixa manera de treballar, el mateix pla tutorial, d'acció tutorial... Sí que es verdad que, por ejemplo, una cosa que ocurre es que la ratio es mayor en la ESO, entonces las tutorías que hacemos son menos numerosas que en primaria.
Y lo primero que ocurre cuando entran los alumnos en primero de la ESO es los alumnos tienen miedo 3 días, ¿eh? Al tercer día ya están súper tranquilos, pero ellos están dentro del aula, saben lo que pasa, saben que se pueden relajar. Las familias no están dentro del aula y les cuesta un poquito más. Y claro, que encima la acción tutorial sea menos intensa que la que tenían en primaria es lo que al principio más cuesta, hasta que bueno, pasa el primer trimestre y ya se dan cuenta de lo que dice Meritxell, que realmente es el mismo colegio, lo que pasa es que ahora en vez de tener menos profesores de referencia, tengo más, porque cada asignatura casi casi hay un profesor, y bueno, y que, bueno, pues que la dinámica de secundaria es un poco distinta a la de primaria, vale, ya está. Pero és això, com una pequeña transició fins que s'acostumbren a les dinàmiques de secundària. O és com nosaltres a infantil, no? Per exemple, jo agafo els nens amb 3 anys, que venen de llar d'infants. A una llar d'infants, dia a dia t'estan dient si ha menjat, si no ha menjat, si ha dormit, si no ha dormit. I arriben a 3 anys, a P3, i 3 actualment, i tota aquesta informació no la tenen a diari. I els pares s'angoixen, fins que van agafant la confiança que els hi vas explicant, ho van veient, i ja es tranquil·litzen. Sí, és el mateix. Són més pesats les famílies conforme els nens es fan més grans o no? És com tot canvia. Les coses, o sea, es, como se suele decir lo de niños grandes, problemas grandes, bueno, sí. cada niño, cada temporada tiene en la vida tiene sus cosas. Entonces, los problemas habituales de primaria pues no son los mismos que los que hay en secundaria ni son los mismos que hay en bachillerato. Y los problemas típicos de primero de la ESO cambian en segundo y son de otra forma y en tercero son otro tipo de problemas y en cuarto ya están centrados en a ver qué voy a hacer el año siguiente y son diferentes. O sea, cambia mucho de... También del alumno, por supuesto, pero sí que es verdad que la edad es lo que va llevando los diferentes problemas y las diferentes angustias. Vaya. Com a responsables del pla... Bueno, com a responsables no. Com a responsables de l'escola, amb aquest pla d'estudis que hi ha, què canviaríeu? Què és el que us agrada? Què és el que no us agrada que vosaltres canviaríeu, si poguéssiu canviar? De tot plegat. Más tiempo para preparar las clases. Más tiempo para preparar las clases, sí. Me gusta mucho el uso que hacemos ahora de la tecnología y sobre todo en nuestro colegio somos muy afortunados en este sentido. Nuestros alumnos trabajan todos con iPad, que también es un debate, ¿eh? Tiene sus cosas buenas y sus cosas malas, pero no olvidemos que es una generación tecnológica y bueno, los alumnos que habéis visto, que conocéis de las entrevistas que habéis hecho en el colegio y aquí, tienen un manejo de la tablet y pueden hacer unas presentaciones increíbles. Se hacen también sus vídeos, que los editan, o sea, genial, en ese sentido muy bien. Para nosotros, para los profesores, pues sí, siempre pedimos más tiempo sobre todo para dedicarle al alumno en la clase y en la tutoría. Pero como no se ha preguntado directamente del plan de estudios... No, el nuestro plan de estudios, estem molt satisfets. Realment, en el nuestro plan de estudios, por ejemplo, hay muchísimas horas de inglés, es una escuela trilingüe, es una escuela trilingüe en la que los alumnos tienen a infantil 10 horas de inglés y a partir de primaria 11 horas de inglés setmanals. I també marca la diferència. Però no necessàriament només amb la competència o amb l'entorn o amb les altres escoles, sinó realment marca la diferència amb ells com a alumnes i com a adults que seran el dia demà. O sigui, els nostres alumnes de l'ESO tenen un nivell d'anglès espectacular. I el mateix amb la tecnologia, però no perquè dominin molt bé un iPad, sinó perquè hem despertat amb ells una intuïció digital que és el que viuran, una intuïció digital, no cal que domini només tant. Ara, si em preguntes del pla d'estudis, jo et parlo de la meva part, sempre soc, jo porto grups de teatre a l'escola i penso que les arts han d'estar molt presents en els plans d'estudis i a vegades amb les presses, amb potenciar altres àmbits que són necessaris, les parts artístiques, les parts escèniques són fonamentals per tot el que beneficien a l'alumne, no? Treballar en equip, autoestima, perdre la por, vocabulari, cultura, història, memoritzar... El teatre podria ser una d'elles, no? Jo, així com en moltes escoles americanes, el drama, o angleses, el drama forma part del pla d'estudis. En el nostre cas no ho és, però ho és a nivell paraescolar, és a nivell no extraescolar, sinó activitat de migdia, no? I realment... cada any estem més satisfets del volum d'alumnes que mou aquesta activitat. Hi ha una necessitat. Jo no sé si es fa molt amb les escoles, no ho sé, però jo sé que als Estats Units va sortir que una de les assignatures que donaven, o que ensenyaven, no que donaven, era el parlar en públic. L'oratòria. Nosaltres tenim també una optativa d'oratòria. Això es fa també, sí. En batxillerat tenim una optativa d'oratòria, sí, sí.
Això de que un tingui que dir alguna cosa davant de tothom perquè perdi la por, perquè perdi tot... Y aparte, nosotros promocionamos también mucho esto, como comentaba Meritxell, hacemos presentaciones, cada poco tienen que hablar en público, porque además es una cosa que a nosotros en otras culturas no les pasa tanto, quizás eso en Estados Unidos, son culturas nórdicas, no tienen tanto miedo a hablar en público. Nosotros es algo que nos pasa como cultura y que bueno, nosotros intentamos potenciar el que sepas vender. O sea, no solo es que tú sepas, es un poco como lo que comentabas antes, no solo es que tú lo sepas, es que sepas demostrar, sepas vender lo que tú sabes. Y claro, eso pasa por saber explicarte correctamente y estar cómodo en esa situación. Jo he vist amb un dels nois que hem estat aquí entrevistant, que és el que tenies tu a la teva dreta, que no sé com es deia, el noi que tenies... El de l'ESO? L'Àlex. El primer? La noia. Pues, s'expressava d'una manera brutal, eh? Sí, meravellosa. Vull dir, tots s'han expressat molt bé, eh? Tots, però vull dir, ella s'expressava d'una manera que dius, hosti, doncs escolta, molt bé. Sí, són nostres niños. Les habilitats comunicatives, una de les coses que fan, jo aquí m'hi dedico molt a això, és precisament a l'autoestima i el poder comunicar. O sigui, els nens necessiten tenir altaveus per tot arreu, per això m'agrada tenir-los sempre als programes i demés. I la comunicació, ajudar-los a comunicar, fa que puguin dir coses que d'altres maneres no dirien. I això ho dic perquè vull que m'expliqui una miqueta el tema de bullying dins de l'escola, com encara, o sigui, perquè és com molt tabú, no? Hi ha, com es tracta... Bueno, lo primero, bullying es una palabra que se usa con una facilidad... A ver, evidentemente dentro de las clases estamos hablando de niños, bueno, de niños y adolescentes que pasan muchas horas juntos, muchas horas encerrados, muchas horas, como decía antes, aguantando, entre comillas, el rollo que me va a soltar el profe, y esto es inevitable que genere situaciones de tensión. Claro que sí, eso es una cosa, y que un alumno se pase con otro es una cosa, y otra cosa es bullying en el que ya hay, pues eso, una continuidad a lo largo del tiempo, una fijación hacia una persona y tal. Entonces, esto... Estos son palabras mayores y, por supuesto, hay unos protocolos que ya cuando hay una pequeña sospecha de que pueda pasar algo, entonces se activan. Nosotros tenemos la fortuna de tener también un departamento psicopedagógico tanto en primaria... Y un equipo de mediación. Y un equipo de mediación. Y una comisión de convivencia. Exacto. Entonces empezamos a activar todos los protocolos y entonces para que antes de que llegue a ser bullying, simplemente acoso, por así, podamos... Normalmente es como una falta de medios, ¿no? que se generan, y una falta de herramientas que muchas escuelas o institutos no tienen, y entonces pues que se ven, pasa un poco lo mismo con los casos de niños o niñas con necesidades especiales, ¿no? Sí. Que hace unos años pues escuchábamos pues que estaban como desbordados muchos colegios porque no llegaban a tener tantos suplentes o añadidos, ¿no? para este tema. Entonces, en vuestro caso, la verdad es que nos sorprendía mucho porque en los vídeos ellos siempre defendien molt el respecte, no? Parlaven del respecte, el respecte als companys, s'ha de tenir més respecte, o sigui que vull dir que es nota que a l'escola el tema dels valors és algo fonamental. Exacte. Si haguéssiu de dir tres valors de l'escola així ara, quins diríeu que són? Esforç. Compañerismo. Se quieren mucho entre ellos. Hombre, como decimos, tiene sus historias, pero eso... Muchas veces hasta nos enfadamos con ellos cuando ha pasado algo y no te lo quieren contar por no delatar a un compañero. Y dices, no, a ver, no se trata de eso. Aquí ha habido un problema, tenemos que hablarlo y tenemos que solucionarlo. Pero muchas veces, a veces, se sienten como que no quieren hablar por ayudarse entre ellos, ¿no? Que a veces es en exceso, ¿no? Pero eso. Y el fet de despertar las ganas de aprendre. Sí, penso que aquest és un dels valors principals i que... la majoria dels nostres alumnes aconseguim despertar en ells les ganes d'aprendre i de voler saber més i de superar-se. Jo voldria retornar amb el tema del bullying que tu l'has posat en solfa. Per què creieu que els nens o les nenes, quan pateixen alguna cosa d'aquestes, no ho diuen a casa? Per què no ho diuen a casa? Quan saps que és una família que el que fa és recolzar-te. És una cosa que... Estàs amb una família que t'estima, que creu en tu. El que passa és que és el que diem. Per què no? Si és realment bullying... Perquè se solucionaria, suposo. És el que diem, no tot és bullying, és igual, però en un cas d'assetjament o no bullying, no tot és bullying. Entenc que sempre, en el moment en què un se sent atacat pel seu entorn, principalment en l'entorn infantil o adolescent, si te sents atacat pel teu entorn,
un o dos membres del teu entorn, això en seguida afecta la teva autoestima, la teva seguretat en tu mateix, la teva confiança. I compartir-ho amb algú, ja sigui els pares, o ja sigui un mestre o algú, fa que pensis que no et creuran, que això que tu els explicaràs no et creuran. Aquesta desconfiança és gran, penses que no et creuran i no ho comparteixes. Llavors, la nostra feina com a educadors és observar molt. I sempre ho diem també als pares en moltes reunions de pares, tutories, etc. No? Qualsevol canvi que observem, perquè l'infant o el nen o nena no t'ho comentarà, però veuràs que deixa de somriure, sí, deixa de parlar, deixa de menjar i està molt atents a qualsevol canvi que observem en la conducta normal del nostre fill o filla. Qualsevol canvi, estar molt atents, parlar amb el tutor, veure què, perquè aquesta serà la primera senyal d'alarma. Nosaltres, a mi m'ho pregunten, jo faig tot el que són les visites a noves famílies i és la pregunta esperada, o sigui, sé que serà la primera pregunta que em faran, què feu amb els casos de bullying, no? Llavors expliquem tot això que us hem explicat més o menys, no? Protocols, equips de mediació, estar molt atents. No podria dir-te estadística, però nosaltres hem detectat molt abans. O sigui, detectes que algú passa i l'observació és important. Detectes que algú passa. I en aquest cas, la cooperació amb les famílies, a vegades, ja no parlem de no vull dir víctima, perquè al final les víctimes són els dos nens, tant el correcte, que s'ha com el que ve. Totalment d'acord. Totalment d'acord. Són nens, al final ells només són els portadors d'allò que tinguin. En el cas del que assetja, també aquests protocols, m'imagino que tenen protocols igual, amb les famílies. Igual. I quan les famílies no entren pel que sigui, hi ha maneres de solucionar, d'obrir la porta i que pugui marxar, o això està encara una mica complicat? S'intenta tot. S'intenta tot, la mediació, el diàleg, l'aproximació, intervenció d'especialistes. Perquè jo sempre dic que el més important són els adults, i aquí els nens s'intenta tot. S'utilitzen totes les eines possibles per, com molt bé dius tu, ajudar tant a l'un com a l'altre. A la família de l'un i a la família de l'altre. Si tot es dona bé i de cara, fantàstic, però... Sí. Falta una miqueta, potser, de conscienciació en els adults. Bueno, a nivel general, ya no digo a la escuela. A nivel general, pero yo creo que eso es un cambio que sufre toda la sociedad. Que ahora somos más inconformistas en el sentido de que, bueno, cuando vas al médico también muchas veces los propios médicos te lo comentan, ¿no? Que los pacientes no se creen su diagnóstico o que no los tratan con el debido respeto, vaya, una persona que te está ayudando, ¿no? Que tú has ido al médico porque tienes un problema y te quiere ayudar. Entonces, evidentemente, somos profesiones diferentes, no tiene nada que ver, pero sí que es verdad que a veces sentimos como que hay familias, no todas, ni mucho menos, pero que hay familias que no terminan de confiar en tu labor, ¿no? En tu labor docente, y como que, hombre, yo lo digo muchas veces con las tutorías, tu hijo te ha contado su versión y no te ha mentido. Y no es que esté mintiendo, pero esa es su versión, eso es como él lo ha vivido. Y claro, lo tienes que escuchar, pero tienes que entender que eso es lo... Claro, hay un contexto, lo que ha pasado con otra persona, lo que ha pasado con otro profesor, lo que estaba pasando dentro de la clase, y él no te está mintiendo, de verdad que no, pero es que él lo ha vivido así, y hay más, hay más. Entonces, claro, esto sí que nos... Vemos que yo creo que es eso, que es un cambio en la sociedad en el que... Es que mi hijo me ha dicho, bueno, vamos a abrir un poquito más y ser un poco más empáticos también con la persona, si en este caso que estabais comentando de bullying o de acoso, ver un poco también el contexto, todo el contexto. Por eso lo que dice Meritxell, nosotros tratamos de hablar mucho con las familias, de hacer muchos pasos intermedios antes de que tengamos que tomar unas medidas más drásticas y que generalmente no se toman, no hace falta, no solemos llegar a problemas muy gordos por esto. Y para finalizar... Teniu molta feina fora de l'horari escolar? Jo? Bueno, ella potser sí, perquè, clar, ella ha de corregir un munt d'exàmens i coses així com a professors de secundària. Però, bueno, també és veritat que a mi m'agrada. O sigui,
muchas veces dices, pues este fin de semana tengo que corregir un montón, pero bueno, como son mis asignaturas que me gustan y tal, prefería estar haciendo otra cosa. Sí, claro, pero es un trabajo que me gusta. Y preparar las clases también. Eso es fundamental, ¿eh? Sí, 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 eso es fundamental. Sí, sí. Y disfrutar con los alumnos del trabajo que has hecho, que luego, hombre, no siempre funciona, porque depende mucho de las dinámicas de cada clase y tal, pero a lo mejor tú te has estado esforzando, voy a hacer esta presentación tan chula, y luego ves que funciona, hombre, pues es muy satisfactorio. Diuen que una de les coses que pateixen més els professors és de les cordes vocals. ¿Es así? Bueno, yo estoy todo el día bebiendo agua. Sin beber no soy persona. Sí, home, les cordes vocals t'afecten sempre, no? Amb la tensió, amb la calor... I alguns crits que deus fer, també. Bueno, si algú... Tant alguna vegada, no? Bueno, la verdad es que a veces es inevitable gritar por ti, porque tienes un estrés que te lo has sacado, pero la verdad es que, por experiencia, todos los profesores sabemos que se arreglan las cosas mucho mejor sin gritos. Sin gritar. Sin gritos. Aunque a veces no lo podamos evitar. Molt bé, doncs moltíssimes gràcies per haver estat aquí. A vosaltres per convidar-nos. Està molt bé. Gràcies per venir. Ha sigut tota una labor que hem fet amb els nens i amb vosaltres, fantàstica. Està molt bonica. Moltes gràcies. Molt bé, doncs nosaltres continuem. I dos minuts per la publicitat i continuem. Rebel·lió, amb Abel Segura. Bé, en la rebel·lió d'avui porto tres temes, tres. El primer d'ells és una cosa que a mi em sorprèn i ho vaig acumulant tota l'experiència de veure amb ràdios, amb televisions, amb mitjans de comunicació visuals, que sempre hi ha, per exemple, una reunió. Es fa una entrevista en una empresa. Es fa una entrevista en un congrés. I surt una persona qualificada i aquesta persona qualificada ha d'explicar alguna cosa. I li pregunten per qualsevol tema, no? Qualsevol tema que potser és interessant, però no diuen el per què. Sabeu quina és la frase que diuen avui en dia? I això surt per tot arreu, i n'he vist moltíssims, és la frase de... Estem treballant. Estem treballant amb aquest tema. Ho treballarem. Aviam, jo interpreto que quan es diu que ho estem treballant, a veure, no es tracta de dir els pormenors del que vas a dir i com faràs i l'estratègia que seguiràs. No, no es tracta de dir això. Però es tracta de dir, per lo menos, què és el que faràs. Perquè estem treballant, per mi, jo crec, que significa, és sinònim que no estan fotent res. Per mi és sinònim d'això, perquè és que tothom ho diu, qualsevol persona. Fixeu-vos-hi que la frase és, a tot arreu és, estem treballant. Es treballarà. Ja ho hem treballat. I la paraula treballar és molt... Què vol dir treballar? És molt... No hi ha una consistència a dintre que t'expliquin estem treballant amb això. No falta que t'ho expliquin, repeteixo. Poden dir, hem treballat i el que primer que farem serà anar a veure amb aquest, parlarem sobre aquest tema, ens assentarem, després d'aquí, depèn del que ens diguin, anirem a un altre lloc i parlarem d'això i parlarem d'allò altre i ja està. Però almenys sapia què és el que van a fer, perquè si els entrevisten és una cosa que jo crec que interessa en el públic en general. És a dir, si els entrevisten és perquè això interessa. Escolta, és el mateix que dir que no estan fotent res, perquè és que si no, no ho dirien. A mi, si em pregunten per qualsevol cosa, a mi, a qualsevol altra, i a moltíssima gent, no m'importaria dir què és el que estem fent. No, perquè hi ha tres coses, eh? Jo aquí pot fer tres coses. Per exemple, què han de fer? Una cosa. Com ho faran? Segona cosa. I fer-ho. Són les tres coses que hi ha. Què s'ha de fer? Com es fa? I fer-ho. Això en una escala empresarial, podem col·locar aquí els tres graus que hi ha des del gerent fins al peu de baix. Més o menys això,
podria ser així, no? Podria ser. Hòstia, jo no demano que em diguin, pormenoritzadament què és el que han de fer, però fixeu-vos-hi moltes vegades a tot allò que és que estem treballant. O ho treballarem. Escolta, perdó, però amb què? Com? Què aneu a fer? Doncs mira, doncs parlem amb això, parlem amb allò, parlem amb l'altre. No que li passis un guió del que has de fer. Home, això no, ja ho sé que no, però per almenys explica alguna cosa, perquè és que sembla l'excusa típica per dir que no s'està fotent res. Aquest és el primer tema que porto. Segon tema. Tu, Lorena, tu els vas acumulant, aquests temes, ja opinarem. Recordatori de les visites. Ostres, recordatori de les visites. A veure, això és, és una irresponsabilitat lleu. Què passa amb el recordatori aquest? Quan tu demanes una visita amb un metge, no sé, amb un advocat, amb qualsevol, tu el que fas és concertar una entrevista. Molt bé. Tal dia, tal hora. Perfecte. Després venen que quan es va acostant aquest dia i aquesta hora, resulta que els de l'empresa, els de bufet d'advocats o el metge o el que sigui, la seva secretària i tal, et truca per dir, escolti, recordi que demà té visita. Això em sembla, a cert punt, ara sí que em sembla bé. Saps per què? Perquè tan impresentable que no es presenten. I aleshores ja t'han fumut el dia en l'aire, perquè tu comptaves amb unes coses. I tot i amb això, no és sinònim de que hi vagin. És sinònim de que t'ho recorden. I si a sobre tu encara dius que hi aniràs i no hi vas, aleshores ja és el no a mas. Però sabeu per això? Però sabeu per què? Perquè hi ha una falta de responsabilitat brutal. Per exemple, si jo faig una reserva en un restaurant, jo el faig tal dia, tal hora i tal. Si jo no hi puc anar-hi, jo truco. No m'han de trucar ells a mi per recordar-me que tinc una reserva. Jo truco. I això és el que s'ha fet sempre tota la vida. Però ara no. Ara fa uns quants anys, perquè això del recordatori de les visites fa, potser 7, 8 anys, 10. Només, només. Que truquen recordant-te que tu tens aquella visita. Home, ja ho sé que tinc aquella visita. Hi ha moltes vegades que jo dic, escolti, no fa falta que m'ho recordi, que ja ho sé. Dic, no, només és per què. Per què? Perquè es troben amb una quantitat d'impresentables que no diuen res i no hi van. Això és la responsabilitat. Que tu després, encara que t'ho diguin, hi aniràs o no hi aniràs en aquella reserva que tu has fet. Però, home, ara és que si no hi vas ja és el nom a mas, no? Que és el que he dit abans. Però això és el que passa avui en dia. I a mi em molesta que em recordin això. Perquè jo quan dic que hi vaig, bueno, a mi, a qualsevol altre, a molta gent, però n'hi ha altres que no. Què passa, que no se'n recordaven? Potser has fet una reserva en un metge de 3 mesos. Escolta, jo 3 mesos i m'ho apunto a l'agenda. No fa falta aquí que en truquin. Però avui en dia truquen. Que ho fan bé, Fan bé, aquí a trucar. El que vull dir és la irresponsabilitat de la gent que no fa això, que no hi van. I l'altre és un tema una mica delicat, aquest que vaig a preguntar ara, aquest que vaig a presentar ara. L'altre és on hem arribat amb això del tema del feminisme i amb totes aquestes coses. Bé, aviam, jo us vaig a posar un cas. Un amic íntim meu. Resulta que va als gimnàs perquè hi va per les tardes, algunes tardes hi va i tal. I en aquest gimnàs hi ha nois i noies. Nois i noies. I resulta que hi va haver-hi un dia, un, que ell ho va presenciar-ho, vamos, verazmente, vull dir que estava allà, i el noi aquest resulta que estava utilitzant un aparell que una noia el necessitava perquè s'entenia que anava fora o no sé què. I li diu la noia, me lo podrías... Perquè em sembla que m'ho va dir que era en castellà. Jo ho recordo perquè m'ho va dir, vamos, si és en castellà. Me lo podrías dejar un momentito porque es que tengo que utilizarlo per no sé quin motiu. Aquell aparell que ell estava al noi, no? I el noi li diu... Li diu així, Li diu... I em va dir les paraules textuals. Em diu... Y tanto guapa que te lo dejo. Y si quieres te pongo hasta una alfombra roja para cuando vengas para aquí. Hòstia, es va armar un sidral. Es va armar un sidral i viu una noia en el mateix gimnàs que resulta que li van dir, que li va dir a aquesta noia, si no lo denuncias tú, lo denuncio yo. Hòstia, fins aquí hem arribat? Ara no es pot dir això? Hòstia, però si era un piropo, tio. Un piropo ben fet. Una paraula maca.
Primer li diu guapa, bueno, això és com altres que cedeixen la porta quan entres. No es pot cedir la porta amb una noia, un noi a una noia, un home a una dona, no es pot cedir la porta perquè passi. I hem arribat en aquests extrems ara. No es poden retirar, que jo he parlat amb moltes noies, que els hi fa il·lusió que els hi retirin la cadira perquè se sentin quan van a un restaurant o en un lloc i l'acompanyin. Ara això ja no es pot fer. Quan tu surts per una porta de qualsevol lloc que tu l'obres per deixar passar a una noia, tampoc no es pot fer això. Hòstia, jo no ho entenc, eh? Perdoneu-me, però no ho entenc, això. Fins a aquest punt hem arribat. Hi va haver un actor, ara fa poc, sembla que era el José Coronado, que ho va dir-ho. Va dir-ho, és que jo m'encontré un dia que hice pasar a una mujer delante y me dijo que se pensaba que me tenía que dejar pasar y tal. Hòstia, aviam, fins aquí hem arribat amb això? Ja no es pot dir, ja no es pot dir res més. Per exemple, hi ha un piropo que el vaig trobar jo maquíssim, en una sèrie. El vaig veure i dic, hòstia, que maco que és aquest piropo, tu. Resulta que és una parella que té que anar a un casament i aleshores, és una parella, no? I de la parella, la noia li diu, és que jo no sé si és que hi podré anar-hi en el casament. I el noi aquest li diu, hombre, pues, es que claro, yo lo entiendo, porque si vas, harás más fea a la novia. Això entre ells, eh? Entre ells, no ho va dir-ho públic, això, entre ells. Hòstia, jo vaig notar-ho maquíssim. És un piropo cap a la noia. Hòstia, aviam. I ara tampoc no es poden dir aquestes coses en general, eh? Vull dir que són aquestes tres coses que jo les trobo que, francament, que han anat passant els mesos, els anys, això ha anat incrementant, sobretot les visites, això està clar, l'estem treballant també, i ara amb això del feminisme, amb aquest aspecte, home, ens estem passant, eh? Ens estem passant, eh? No es pot dir res amb una persona? No, ara no es pot dir res. Bé, i ara, com sempre, passo aquests temes a Lorena perquè opini dels tres. Avui em passes el marrón, vols dir, no? Sí, passo el marrón. Mira, de la part de les visites, aquí et donaré una visió professional. I és que, com a agència de màrqueting i que ens dediquem a assessorar molts negocis en aquest aspecte i en aquest àmbit, és que està demostrat, i et diré les causes per què són, està demostrat que, evidentment, hi ha molta gent que no es presenta a les visites. I, clar, això fa un cost pel centre, pel qui sigui, perquè té allà uns professionals esperant que vingui gent a les visites. I és que realment, com tu bé dius, la gent no ve a les visites si no li recordes. Què va passar? Que es va comprovar per xifres que quan més recordàvem les visites, més s'incrementaven l'assistència. Això passa també amb les trucades. T'apuntes a una trucada, agenda tu llamada telefònica per assessorar-te sobre un curs o sobre alguna cosa, i llavors la gent se n'oblidava d'aquella trucada. En el moment que fas el recordatori, el percentatge d'arribar o d'agafar la trucada puja exponencialment. Això és quan són serveis que no es poden cobrar per avançat. Jo sempre dic, tot el que es pugui cobrar per avançat, molt millor, perquè tu ja ho cobres, és com un restaurant. Bueno, doncs cobreu la reserva per avançat, perquè sí que és veritat que és que hi ha molta gent, que als restaurants ja va sortir una notícia fa uns mesos, o l'any passat crec que va ser, que començaven a cobrar diners per la gent que anul·lava les reserves en el mateix moment. I no ho trobo malament, al final cada negoci ha de posar les seves normes i tu saps si vas, si les vols agafar o no les vols agafar. Llavors, per què ocorreix això? Perquè vivim ara en una societat amb una immediatesa i amb uns estímuls i uns inputs, tants estímuls al dia, que hem perdut molta memòria, això és una realitat, hem perdut molta capacitat de memòria i això fa que ens ho hagin d'estar recordant tot constantment. I és la realitat que tenim, no et puc dir una altra cosa. Amb una paraula, és el que hi ha. És el que hi ha, és de les poques persones que se'n recorda que té una cita 3 mesos abans i va, el 99% de la societat no se'n recorda d'aquest tipus. Què opines de l'estem treballant? De l'estem treballant, doncs n'opino que a vegades no vols dir tota la feina que... Jo quan tinc un client i em diu... Jo, però és que sempre em dius potser que ho esteu treballant i de més. I jo li dic, és que jo no t'haig de donar un guió sencer, com tu deies, de no donar un guió sencer. Evidentment, es posen pautes, una reunió mensual, en aquella reunió expliques tot el que s'ha fet, tot el de més. Jo crec que potser, quan potser
parlo ja de temes externs, quan es diu estem treballant en temes de política o coses d'aquestes, potser és perquè no estan preparats per la resposta. Perquè, com bé has dit tu abans, i amb això et dono raó, si jo sé el que faig, a mi em pots venir preguntant en qualsevol moment del dia com he fet aquest projecte o com he fet aquella campanya de publicitat, i jo t'ho dic, encara que no estigui acabada. És el que he dit, és sinònim de que no en tenen ni idea del que van a fer. Correcte, perquè si no tens la informació... O sinònim de que no estan fotent res. És així, està clar. És clar, perquè és que el lògic és això. I l'altre, sobre el del gimnàs? I aquí hauríem de fer un programa a part, Abel. Sí, no? Sí, perquè només et diré que... Aquí hem vingut a opinar, però amullant-se, eh? Sí, no, jo amullaré. Amullaré sempre perquè sempre tinc el mateix discurs i sempre dic el mateix, passa el mateix amb els nens. No podem posar-ho tot al mateix cistell. És a dir, no podem dir, ai, no podem obrir la porta, no podem posar... Cada cosa s'ha d'agafar pel moment. Això és com quan el meu fill em diu, és que l'altra setmana també ho vas fer, vaig fer el què? O sigui, hem de tractar cada tema per individualitzat i per privat, no? O sigui, per. Però no et sembla molt fort, això? És que saps què passa? El del gimnàs aquí. És que s'ha normalitzat. Suposo que hi ha molta consciència de tot plegat. Però, home, però posem-ho en el seu context. I el seu context és que aquesta persona que estava en el gimnàs va voler ser amable amb aquesta noia. Va voler ser amable, res més. Hauríem de començar a veure què és per un ser amable i com rep l'altre aquesta amabilitat i posar en comú amb espais, perquè guapa, te dejo la màquina i te pongo una alfombra roja si quieres, a mi em tocaria els nassos, eh? Sí? Sí, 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 perquè aquest comentari que ve, jo soc superrespectuosa, soc sèria, i em dius que me pones una alfombra roja... Home, però no li va dir així, en plan de... No, em va dir que li va dir bé, eh? Ja, però és que això ho dic sempre molt amb els nens. Parlar d'un tema d'aspectes físics, hauríem de començar a deixar. El tema físic, comentar, opinar... Guapa ja no es pot dir amb una noia que és guapa? Depèn, si em coneix, si és un amic meu, si no és un amic meu, si... Clar, és com dir, doncs estàs prima o estàs... Això és que és molt... No, cuidado. Una cosa és prima, però abans ja et poses amb en físic. Però si és una persona que diu que... Hola, guapa, o tal... No sé, guapa. Si li va sentar malament, o seria el to o hi hauria alguna cosa, eh? Però que hi havia l'altre que li va dir, si no lo denuncies tu, lo denuncio jo. No sé com va acabar el tema, perquè el meu amic aquest se'n va anar i evidentment dic... Però va quedar al·lucinat del que va passar. Clar, és que si et diuen això, tu el que pots dir, hòstia, però és que... Què passa? Que no es pot dir res avui en dia. I jo sé moltes noies que els agrada que els retirin la cadira perquè es posin dins i llavors ja està. A mi això sí que m'agrada. També s'ha de dir una altra cosa, que també hem d'acostumar a dir-ho d'una altra forma. És a dir, no hem d'estar a la defensiva. Quan un està a la defensiva està com atacant. Llavors, com a dona, per tot el que hem viscut, no podem estar a la defensiva. A vegades és molt millor, jo sempre dic que dos no discuten si un no quiere, a vegades és molt millor de dir, mira, t'agraeixo aquest comentari, potser ho has fet amb el millor de les teves intencions, però a mi és que això no m'agrada. Així que si un altre dia ens trobem, mira, t'agradaria que no m'ho diguessis. Li pots dir així, també. Sí, però això ja és una cosa que, evidentment, hi ha l'altre. I a l'altra persona li fas entendre que... No, si la noia no havia dit res, eh? La noia no havia dit res. La noia aquesta no havia dit res. Va ser l'altre que es va posar pel mig. Va ser l'altre, eh? Va ser l'altre. I no va dir res. I la noia què li havia dit? Res. No va dir res. Bueno, això també, clar. No va dir res. Pensava que era la noia... I no es coneixien entre les noies, eh? No, pensava que era la noia que li havia dit, clar. No. La noia aquesta no. L'altre li va dir. L'altre li va dir. L'altre. Una que ni li anava ni li venia tot aquest follon d'això i es posa pel mig. És aquesta la que va dir-ho. L'altra noia es duria que... Ah, vale, doncs molt bé. O s'ho duria tirar a l'esquena. Que jo crec que quan és una cosa que no és ofensiva, no és ofensiva, tu diràs a l'esquena i punto, i ja està. O ho dius. Ho dius. Mira, escolta, no m'agrada això que m'ha dit. Ho dius, ja està. Sense més importància, a vegades donar-li més importància. Molt bé, doncs fins aquí hem arribat... Ah, no, home, aquí consejo. Home, home, aquí consejo, per favor. Acabem, bueno, mira, aquí consejo, que acabem la temporada, els programes, ens anem de vacances... Què passa quan anem de vacances? A mi tothom em pregunta... Soc una gran lectora, soc del que denominem lectora voraz. Com ja he explicat alguna de les vegades, llegeixo llibres en 50 minuts, he llegit més de 300 llibres en els últims 2 anys, i llavors, clar, molta gent sempre em diu recomana'm un llibre. I se m'ha corregut com a Meraki Consejo, que ara que ve l'estiu, que anem a la platja, que tenim temps lliure, que tenim vacances,
doncs us porto els tres llibres meus preferits i que per totes aquelles persones que vulguin un canvi a la seva vida en quant a equilibri, en quant a tranquil·litat, en quant a pau interior, i que sentin doncs, que volen aquesta estabilitat i aquest equilibri a la seva vida i que doncs, per causes que no coneixen, no saben com canviar i sempre estan en aquest bucle i volen trobar respostes, doncs els hi porto avui tres llibres, els hi recomano avui tres llibres, que a mi ja fa anys em van canviar molt la visió de veure, anava a dir el món, però sobretot de veure'm a mi per dintre. Llavors són tres llibres, jo els hi dic Passado, Presente i Futuro. Aquest el conec, el de Joe Dispenza. Aquest és un llibre que està superbé. Està bé. El de Joe Dispenza, Deja de ser tu. Per què? Perquè des d'una base molt científica ens explica doncs, com som energia, com podem crear el nostre present i com, si volem deixar de ser el que som per ser millors, doncs aquí explica, et dona totes les bases. A part, porta al final del llibre un tema de meditacions i de com fer-ho i d'aprendre a fer-ho. Súper, súper xulo. Comencem pel Deja de ser tu, que seria més del passat cap al present. El llibre del present que més m'agrada, diuen que és un llibre complicat, però jo penso que aquest llibre, El poder de la hora, d'Edgar Tolle, s'ha de llegir sense expectatives, sense raonament. Simplement fer-li, no és un llibre molt gran, te'l llegeixes, li fas una passada, jo m'he llegit com 4 o 5 vegades i cada vegada que te'l llegeixes et diu unes coses diferents. I en aquest llibre el que et dona és el valor de reconèixer, tant que parlem del mindfulness i de la presencialitat, de que estiguis present ara i que siguis feliç ara amb el que tens. I l'últim, que seria el de futur, el poder de tu mente subconsciente, un llibre superxulo que ens ensenya com fer visualitzacions i manifestacions de les coses que volem que ens passi a la nostra vida i perquè això succeeixi hem d'alinear una sèrie de coses tant energètiques com del nostre caràcter, de la nostra forma de ser. El poder de l'hora, de Joseph Moore. Molt bons llibres, sí. Bé, doncs fins aquí el que ha donat aquesta primera temporada aquí en el Tal com som. Han sigut 17 programes. Us hem informat i hem parlat amb convidats amb l'objectiu sempre d'aprendre tots plegats, a casa i nosaltres aquí al plató. I tot això és per distreure, divertir. Doncs, si ho fem així, millor que millor. Us puc assegurar que, com tal com diu el títol del programa, que ens hem mostrat tal com som. Només em queda desitjar-vos un bon estiu i ens retrobarem a la tardor, suposo que a principis del mes d'octubre. Des d'aquí, al Tal com som, una forta abraçada. Que vagi bé i bon estiu.